mans a sota el sacre, buidant l'aire, flexiones els genolls i els portes cap al pit. Molt bé, i ara anem a fer el següent. Anirem afegint moviments, d'acord? El primer moviment és, havent expulsat, inhalant, cames a la vertical. Exhales, flexiones, així. Inhales, exhales. Peus estirats quan estires. Vinga, barreta recollida, inhales, exhales. Inhales, exhales. O sigui, cames a la vertical i després flexiones. Quan inhales, cames estirades a la vertical. Quan exhales, flexiones. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Tres vegades més. Relaxes les cames flexionades, sospires. Si has de moure la pelvis, la mous. I ara afegirem un moviment més. Amb aquest, havent expulsat, inhala, cames a la vertical. Exhalant, flexiones. I ara cames a 45 graus en relació al terra, estires. Exhales, flexiones. I vas combinant aquests dos moviments. Inhales a la vertical, exhales, flexiones. Inhales 45 graus, exhales, flexiones. I vas fent aquests dos moviments. Vas coordinant com sempre, atenció, respiració, moviment, panxa tònica. Dos sèries més. Molt bé, mantén les cames flexionades. Si has de moure la pelvis, moure les cames, les mous. Sospira, sospira. Badallar. Recorda sempre sospirar, badallar. És la manera automàtica de deixar l'esforç. I assimilar que els teus components assimilin perfectament el que acabes de fer. I ara anem a afegir un moviment més, amb aquests dos moviments, havent buidat, panxa tònica, inhala, cames a la vertical, exhala, flexiones. Inhala, 45 graus, exhala, flexiones. I ara inhala a la horitzontal, exhala, flexiones. Inhala, vertical, flexiones. Inhala, 45 graus, flexiones. Inhala, horitzontal, flexiones. I vas fent aquests tres moviments. Vinga, vas coordinant, atenció, respiració, moviment. Tres sèries més. Acabes tancant, buidant, abraces les cames pels genolls, estires lumbars, aixeques el cap del terra, barbeta cap al coll, estires cervicals, tres respiracions des de la panxa i desfas. Sospirar, deixa't anar, sospirar. Recorda que el sospir i el badall és la porta del relax, per tant et permet deixar-te anar d'una forma ràpida.